Els materials de l'àrea de Medi Natural, Social i Cultural formen part del projecte d'educació primària de Barcanova, un nou concepte en materials educatius per a l'escola competencial. L'objectiu del projecte de Medi és proporcionar a l'alumnat els coneixements i les eines per ubicar-se en l'entorn on viu, per aprendre a evitar-lo, a respectar-lo i a millorar-lo, fent-lo protagonista del seu procés d'aprenentatge. Els continguts de l'àrea estan plantejats des d'un enfocament interdisciplinari, per tal de garantir al llarg de tota l'etapa el desenvolupament de la competència en el coneixement i la interacció amb el món. Des de l'àrea de Medi Natural, Social i Cultural es fa la proposta de treballar un tema per unitat didàctica, que també es treballa, sempre que és possible, en les unitats de les altres àrees. D'aquesta manera es comparteixen les bases metodològiques comunes, es fomenta el treball interdisciplinari i es fa un treball competencial sòlid. Els continguts de les diferents àrees estan relacionats i permeten que l'alumnat desenvolupi la capacitat d'enllaçar el coneixement del medi natural, social i cultural amb el de les altres àrees. La relació entre les diferents matèries curriculars facilita als infants el fet de poder resoldre situacions i problemes de la vida quotidiana. A partir de cicle mitjà, el material està distribuït en el llibre de coneixements i en el dossier d'aprenentatge. Avui en dia, els alumnes disposen de moltes fonts d'informació que són útils, però sovint són disperses i moltes vegades estan redactades amb un llenguatge que no és adequat a la seva edat. En el llibre de coneixements hi trobaran els continguts curriculars de l'àrea, explicats amb rigor i amb una redacció acurada i entenedora. El dossier d'aprenentatge ajuda a l'assoliment dels processos d'aprenentatge. Es tracta d'una proposta metodològica que presenta un itinerari formatiu d'activitats pautades que garanteixen el treball de continguts. Les activitats estan relacionades directament amb els temes tractats en el llibre de coneixements. Al final de cada unitat hi ha una proposta d'activitats d'avaluació i també una avaluació reflexiva per tal que l'alumne sigui conscient del seu propi procés d'aprenentatge. Cal destacar les activitats transversals que es troben al final de cada trimestre i que permeten un treball motivador i útil per a l'adquisició de pautes de treball i d'aprenentatge. Cada activitat transversal és una proposta de treball cooperatiu, pensat per afavorir el coneixement des de diferents aspectes: naturals, artístics, culturals i socials. Aquestes activitats, que faciliten el treball per projectes, estan relacionades amb les activitats transversals que també trobareu en les àrees de llengua catalana, llengua castellana, matemàtiques i música. Esperem que aquest material us sigui de gran ajuda per dur a terme les vostres classes.